Parelles lingüístiques per aprendre català ballant al swing. Aquesta és la iniciativa del Centre de Normalització Lingüística de l'Hospitalet i la xarxa de biblioteques, que s'han dut a terme en tres sessions al Centre Cultural Tecla Sala. Ballant i xerrant. Uns ensenyen i altres aprenen d'una manera natural. Les parelles lingüístiques han aprofitat el swing com a excusa per aconseguir allò que realment importa, que és aprendre català. Jo crec que la idea és bona, eh? O sigui, per començar el swing, bueno, ara està tenint molt d'èxit i a part d'això és que és divertit, vull dir, realment és un ball que tu passes molt bé, ric. Molt maca, perquè a mi, a més de que tinc molt d'interès en agafar fluïdesa en el català, també m'agrada molt el ball i és un ball molt, molt bonic. Des del voluntariat del Centre de Normalització Lingüística de la ciutat van escollir una activitat divertida, no sedentària, per practicar la nostra llengua. El programa voluntariat és un programa on posem en contacte gent que parla castellà o gent que no sap català amb gent que parla català i llavors en comptes de fer una activitat més sedentària, de seure's en un lloc a parlar, doncs ens va acudir fer la idea aquesta de ballant amb tres sessions. Tampoc és que haguem fet un curs de ball especialitzat, però amb tres sessions aprenguessin a ballar i de passada es comuniquessin en català. Cohesió social a través d'iniciatives com ara aprendre català amb el swing. Podem dir que català ritme de swing, eh? I per tant és una iniciativa, jo diria, molt fresca, molt atractiva, perquè és una manera també d'aprendre català en un context, diríem, normal, eh? De pràctica, de conversa al voltant del que és el ball i el swing en aquest cas. I jo crec que poden haver molts tipus d'iniciativa. Qualsevol activitat és bona per generar comunicació i generar conversa. I ja tots sabem que l'ús de la llengua és fonamental pel seu aprenentatge. El Centre de Normalització Lingüística ja prepara altres accions com aquesta per continuar fomentant les parelles lingüístiques.